Si heu pensat a fer-vos una casa de fusta, potser us esteu plantejant què passa amb el projecte. Necessiteu un arquitecte extern? Ho farà la constructora? Si teniu un projecte, la constructora de cases de fusta l'entendrà? Com que no hi ha una única resposta a totes aquestes preguntes, el millor és que plantegem les diferents solucions que ofereix Fustec, sigui quin sigui el vostre cas. Doncs explica'm, Albert, si volem fer-nos una casa de fusta i tenim dubtes de si hem de portar l'arquitecte, si no, si podeu agafar qualsevol projecte, com funciona tot això a Fustec? Aviam, la norma general de Fustec és que ve un client, o ve un client ja recomanat, o bé perquè ens ha trobat les xarxes o algun lloc, normalment aquest client ja té la seva persona de confiança que acaba sent l'arquitecte. Llavors, per tant, ve el client amb l'arquitecte i a partir d'un disseny seu, un avantprojecte, un projecte bàsic, un projecte executiu, nosaltres podem treballar amb ells, adaptar la casa o no, més o menys, al nostre sistema constructiu, si està més adaptada o menys, la podem acabar de recondicionar, treballant conjuntament i acabar portant a terme la construcció d'aquesta casa. Per altra banda, doncs, també ens trobem a vegades que hi ha clients que van més perduts, que no tenen arquitectes de confiança, no tenen arquitectes coneguts, i el que volen és que els fem un claus en mà, però inclús un claus en mà fins a nivell arquitectònic, vull dir, des que venen aquí amb una idea, amb una parcel·la, i no tenen res més, i volen que els fem un disseny arquitectònic nosaltres i la fabricació i entrega de la casa acabada. Llavors aquí és quan entrem i treballem amb els nostres arquitectes propis, que serien en Pep i la Marta. En aquest moment doncs, és una manera de treballar un pèl diferent. Tot queda més intern, ja es dibuixa el projecte doncs, pensant només en com construïm nosaltres, no cal adaptar res, sinó que ja es dibuixa pensant en això. Ni una cosa és millor ni pitjor. Si jo et pregunto com són les cases de Fustec, segurament doncs, clar, no hi ha una resposta precisa, no? Les cases de Fustec són de tot tipus. Si jo tinc un projecte amb un arquitecte, com és aquest procés, diguéssim, de dir, us el presento i com funciona això? El normal és que si teniu un arquitecte, primer vingueu aquí, ja amb un avantprojecte fet o no, perquè clar, si no tampoc ens podem agafar cap línia, i a partir d'aquí ho podem treballar-ho. Analitzem els metres quadrats, analitzem un cost orientatiu, i a partir d'aquí anem estudiant el projecte conjuntament, tant a nivell estructural, a nivell constructiu i a nivell econòmic. Si aquesta valoració és acceptada, que és bastant definitiva, segueix endavant, es fa una revisió estructural, tot el projecte es dibuixa en 3D, del 3D es passa al client i a l'arquitecte per anar consensuant coses. Quan aquesta consensuació arriba a bon port és quan ja donem per tancat el projecte i aquí passem a exportar màquina i aquí ja els canvis ja no s'admeten. Llavors ja tenim les peces, no? Com aquestes que tenim aquí, no? Això, que mira, aquestes peces són les peces d'una coberta d'una casa que muntarem la setmana que ve a la població de Bescanó, aquí al costat de Girona. És un arquitecte extern, que a casa és Estudio Gama, que hem fet diverses coses amb ells, i també, mira, hem col·laborat, hem dibuixat la casa, ells arquitectònicament i nosaltres a nivell constructivament, i fins que l'hem portat a terme i fabricar-la. La setmana que ve la muntarem. Imagino que quan un arquitecte repeteix en Fustec, doncs ja el projecte ja s'ha d'adaptar menys perquè ja coneix com funciona la construcció de Fustec. Ens coneixem nosaltres a ells i ells a nosaltres. Tant és, doncs, si tinc una idea o no tinc una idea, si em vull fer una casa de fusta, si no tinc una idea, Fustec me la pot proporcionar, i si tinc una idea, és a dir, un projecte o un arquitecte, doncs Fustec hi participarà col·laborant i ajudant a que es porti a terme. Nosaltres sempre col·laborarem perquè al final és la nostra feina. La nostra feina és, des d'un projecte arquitectònic, acabar fent la construcció. Molt bé, Albert, doncs moltes gràcies i ja ho sabeu, si teniu projecte, Fustec us el pot portar a terme i si no, Fustec us el pot crear i portar-lo a terme.